Hola, sóc Montserrat Coromines, sóc catedràtica del Departament de Genètica, Microbiologia i Estadística de la Universitat de Barcelona i sóc aquí en representació de l'Institut d'Estudis Catalans, també sóc membre de l'Institut d'Estudis Catalans, perquè d'alguna manera doncs, estic involucrada en el projecte Biogenoma. És un projecte que va començar en el 2019, en el moment en què jo era la presidenta de la Societat Catalana de Biologia, però és un càrrec que vaig deixar fa un any. Jo crec que podríem definir el genoma com el conjunt de tot el material genètic o hereditari que es troba al nucli de les cèl·lules dels éssers vius i que conté totes les instruccions que especifiquen quines seran les característiques d'aquests éssers vius. Per tant, és important assenyalar que tots els éssers vius, plantes, animals, tots tenen genoma. I, de fet, quan parlem d'una espècie, parlem d'un conjunt d'individus que comparteixen genoma. Fa 20 anys ja es va dir que teníem seqüenciat el genoma humà i ara aquest any, 20 anys més tard, s'ha dit ara hem completat el genoma humà. Primer, dir que això és possible saber com és el genoma humà, perquè el que ha passat durant tots aquests anys és bàsicament una revolució tecnològica molt important que permet seqüenciar el genoma. D'entrada, un concepte important a tenir en compte és que un genoma per si sol no ens informa massa de res. És un codi de nucleòtids que hem de desxifrar. I com qualsevol codi, podem buscar patrons, podem buscar elements, però bàsicament, com aprenem més de què fa un genoma, és quan el podem comparar. Això també ens posiciona que els homes no som res més que una espècie més de la Terra, no? I també ens faria ser una mica humils i pensar que realment no ho sabem tot, a no ser que estudiem la resta de coses. Té moltes implicacions, per exemple, per malalties. Ara podem veure un determinat individu que té una determinada malaltia i li seqüenciem el genoma i veiem que li falten uns nucleòtids. Això és una informació molt rellevant per entendre aquesta malaltia. Però, per exemple, un altre exemple que podríem considerar és amb un mateix individu. Un mateix individu se li desenvolupa un tumor. Nosaltres podem seqüenciar el genoma del tumor, podem seqüenciar el genoma de les cèl·lules normals i a partir d'aquí podem comparar-los i dir: aquest tumor és un tumor perquè té aquestes alteracions i a partir d'aquí doncs pensar en unes teràpies molt més dirigides i molt més específiques. Conèixer el genoma és conèixer un nivell més d'una espècie. Això té unes implicacions molt clares de cara a tota una qüestió que està molt d'actualitat, que és la protecció de la biodiversitat. Per exemple, ara es calcula que a la Terra existeixen 1 milió i pico d'espècies. No? Això vol dir que són les espècies per les quals tenim nom. Tenim nom vol dir que les podem definir, les podem explicar. Però pensem que n'hi ha moltes més, que senzillament no les coneixem, per tant no els diem nom, i que si seqüenciéssim les espècies podríem trobar moltes espècies noves. Per començar, potser trobaríem noves fonts de biofuels, noves fonts de materials. No? Ara tothom, encara que no en siguem molt conscients i a vegades ens costa la nostra vida quotidiana, tenim com integrat que hem de protegir, no?, el nostre entorn. Doncs potser, si sabem la seqüència d'una espècie, ens ajudarà a pensar que aquesta espècie és productora d'algun material que ens pot ser extremadament útil per a la nostra vida quotidiana. Però també pot tenir moltes implicacions per a la salut i, per exemple, ens podria deixar més protegits enfront de noves pandèmies. Ara hem tingut una pandèmia que ha estat causada per un virus. Aquest virus és un procariot, és simple. D'aquest virus sabem la seqüència del seu genoma i per aquesta raó, precisament perquè sabem la seqüència del seu genoma, hem pogut fer una tècnica que tothom ha integrat en el seu vocabulari, que és una PCR. No? Fer una PCR només és possible perquè sabem la seqüència del virus. Ara imaginem-nos que tenim una pandèmia, no d'un virus que sigui un organisme tan petit i fàcil, sinó d'un fong o d'un organisme més complex del qual no coneixem res. Abans no l'haurem seqüenciat, abans no haurem fet tota una sèrie de coses, ens tardaria molt temps. Per tant,
El sol fet de saber un genoma ens pot deixar més ben posicionats enfront a properes pandèmies. I aquest és un concepte important. No les evitarem, les pandèmies, però ens deixarà molt més ben posicionats. I després moltes altres implicacions per a la biologia, de qüestions de relacions entre les espècies, entendre millor l'ecologia, és a dir, com qualsevol, és produir un nivell més d'informació i jo estic convençuda que hi ha moltes aplicacions de les quals ara ni tan sols som capaços d'imaginar. Començaves la pregunta parlant de l'Earth Biogenome Project com un projecte que vol, jo diria, ampliaria una mica el que has comentat i diria que vol seqüenciar, catalogar i caracteritzar el genoma de totes les espècies eucariotes de la Terra. I en aquí només afegir que quan parlem d'eucariotes parlem d'espècies que tenen un nucli i per tant, bàsicament, per fer-ho simple, vol dir que el que deixem fora serien virus i bacteris. Tal com s'ha estructurat l'Earth Biogenome Project, realment és molt interessant perquè és una xarxa internacional de xarxes. Hi ha gent distribuïda per tot el món que forma part d'aquest projecte. La iniciativa catalana que es diu així, és una iniciativa que es diu l'Iniciativa Catalana per a l'Earth Biogenome Project, i som un projecte, som un projecte afiliat a l'Earth Biogenome Project. Aquesta iniciativa, de fet, va sortir l'any 2019 des de la Societat Catalana de Biologia, que és una de les filials de l'Institut d'Estudis Catalans, i el que ens vam plantejar en aquell moment, vam dir, bueno, nosaltres podríem contribuir en aquest projecte seqüenciant espècies que estiguin en perill d'extinció o que siguin endèmiques o pròpies dels territoris catalans. En aquell moment vam plantejar aquesta idea a l'Institució Catalana d'Història Natural, a l'Institut d'Estudis Catalans i vam tenir completament el recolzament i vam començar a tirar endavant això. A partir d'aí s'han seleccionat en total 16 espècies directament finançades des de l'Earth Biogenome Project, que inclou des d'eucariotes unicel·lulars fins a peixos. Però una cosa important que voldria destacar és el fet d'haver fet aquesta comunitat local de gent que participa de la iniciativa catalana, ha fet que gent de manera individual que té els seus projectes finançats per altres que no directament des de nosaltres, des de l'IEC, sinó per les seves pròpies agències de finançament, aquesta gent està generant seqüència i també la posa sota el paraigües de l'iniciativa catalana. Per exemple, m'agradaria destacar que actualment hi ha una baldriga i dono les gràcies a la gent que l'ha seqüenciat perquè és un ocell aquí de la Mediterrània i la gent que l'ha seqüenciat, que ve de la Facultat de Biologia de la Universitat de Barcelona, l'ha finançat amb els seus projectes i han decidit que la seqüència, que és la primera seqüència que porta, si voleu, el segell de l'iniciativa catalana, posaven la seqüència a nivell internacional sota aquest segell. Jo he dit abans que vam començar amb la idea de seqüenciar espècies que fossin endèmiques o que fossin... Ara ja voldríem seqüenciar-les totes, les que poguéssim anar aquí. Per tant, conèixer el patrimoni natural dels territoris de llengua i cultura catalana, evidentment, contribueix, és un projecte de catalanística. No? L'altra cosa que volia comentar és que nosaltres veiem aquest projecte també com que pot ajudar a generar un catàleg més actualitzat de la biodiversitat de Catalunya. De fet, la Generalitat té un catàleg de la biodiversitat que hauria de ser actualitzat. El sol fet d'afegir-hi la informació d'una seqüència doncs hauria de permetre, crec, actualitzar i endreçar una mica tot el catàleg de la biodiversitat que tenim. Aleshores, aquí, si em preguntes a Catalunya, la veritat és que nosaltres estem força decepcionats. Això no vol dir que ens haguem rendit, ens aixequem cada dia i diem ens hi tornem a posar, però nosaltres necessitem uns diners inicials, doncs, bàsicament per contractar algú que s'hi dediqui específicament. A dia d'avui els que ens hi dediquem, que és un conjunt de gent, com he dit abans, molt dedicada, són gent que ho fem perquè hi creiem, però no hem aconseguit de moment cap finançament ni de la Generalitat ni directament de cap institució.